Hola, bona tarda. Bona tarda, bona tarda. Ja som aquí. Ja sóc aquí. Els altres hi eren, el Josep Anton hi era, el Mateu hi era, però jo no hi era, perquè havia de reiniciar l'ordinador. Anava a dir maleïts ordinadors, però no. Beneïts ordinadors, no fos cas que ara... No fos cas que ara es posés una mica tonto. Bé, bona tarda. Comencem una mica tard per aquests problemes tècnics amb el meu ordinador, que pobret ja porta molts dies confinat també i està i no surt a passejar, ni a sortir, ni a córrer, ni a fer bicicleta, i està una mica que li costa. Va com a pedal. Està bé, eh? Llavors, bé, veig que ja estàveu aquí esperant, així que no m'enrotllaré gaire. Recordeu, Josep Anton, bona tarda, tot i que tu ja has saludat a la nostra audiència. Bona tarda, Àlex. Sí, no. I avui no tenim el Xavi Navarro, perquè ell també tenia problemes amb l'ordinador, però d'una altra mena. I avui estarem el Josep Anton i jo. I us vam prometre també que apareixeria algú més. I també apareixerà, esperem, però, si els problemes tècnics... Però no hi és el mateix. O sigui, ha marxat. No, tampoc no el és. Tenim. No hi és. Tampoc el tenim. No el tenim, però el tindrem, en principi, jo crec. Estem solucionant. Bé, estem a punt de batre la marca dels 100 jugadors. Vull dir que això va bé. Anem una mica en la línia de l'habitual. Recordeu que per participar al joc de Cardedeu Confinats Edition heu d'entrar a la web kahoot.it, com diu aquí a la pantalla, i posar el número del joc, aquest 1467629, i posar el vostre nom. Aleshores estareu a dins i podreu participar en el joc, que és un joc on us farem 25 preguntes que haureu de respondre en el vostre dispositiu mòbil. Veureu les preguntes a la pantalla de la tele o a Twitch, si ens esteu seguint per Twitch, i les respostes les haureu de picar, les haureu de seleccionar al vostre dispositiu mòbil. 25 preguntes tipus test per entendre'ns, però no totes. Recordeu que tenim preguntes especials i puntuacions especials. Tenim preguntes especials del tipus pregunta oberta, en què heu d'escriure la resposta, i preguntes també, que avui també n'hi ha algunes, de multiselecció, és a dir, que pot haver-hi més d'una resposta correcta. Recordo que en aquest cas, en el cas de les respostes múltiples, sumeu tants punts com respostes correctes encerteu. Però, si en falleu alguna, no sumeu cap punt. És a dir, si les respostes correctes són dues i en marqueu tres, no sumeu cap punt. Si marqueu les dues correctes, sumeu fins a 2.000 punts. I si només en marqueu una, sumareu fins a 1.000 punts per aquella resposta que heu encertat. Espero que hagi quedat clar. I bé, doncs... home, algú s'acaba de posar el meu nom jugant aquí al Kahoot. Home, no. Què vol dir això? A més, li he de dir a l'usuari que s'ha posat de nom Àlex Ferrer que no guanyarà ni de conya, perquè jo... Digue'm. No, que dic, home, després de tants dies de concurs, no sé, és la setena edició aquesta? Vuitena. Confinats Edition. Vuitena. Home, algun fan o fan en femení o fan en masculí deus tenir. Sí, no, però en qualsevol cas, jo vull que quedi clar que jo... Formes part de la família. Fent el Kahoot així i fent les preguntes i tal, cap problema. Però els que heu jugat amb mi al Kahoot fent jo de concursant, sabeu que sóc molt dolent. Per tant, el que s'ha posat a l'exterre, ho sento, no es menjarà un torrat avui. Ja està, queda dit. Esperem que s'equivoqui. Molt bé. No sé si hem de dir alguna cosa més, Josep Anton. Bueno, 130 players, 130 jugadors. Jo crec que estem més o menys a la mitjana de totes les edicions. Avui és un dia que la gent pot sortir a passejar, però sí, sí. Com que fa aquest dia mig plujós, gris i tal, doncs igual ha fet que hi ha gent que es quedi. I escolta'm, jo crec que hi ha gent que a les 6 dels diumenges és sagrat i no us mouen de davant del televisor o de l'ordinador i volen jugar amb això. Estic convençudíssim. Comença a passar això i haurem de pensar què fem després del confinament el diumenge a les 6 de la tarda. Això no s'ha de quedar aquí. Estem pensant la manera de poder fer el joc de Cardedeu que no acabi aquí en aquest confinament i que el puguem continuar més endavant. Recordem també, molt important, tenim tres premis. El primer, un joc de taula. El que quedi primer, joc de taula del joc de Cardedeu. El que quedi segon, un àpat per dues persones del tram. El que quedi tercer, el llibre Cardedeu desaparegut amb fotografies fantàstiques. Digues, Josep Anton. No, que ja se m'acudeix el nom de... que seria després d'estar a casa. És molt original, eh? El joc de Cardedeu Desconfinats Edition.
què et sembla? Una originalitat. Oh, oh, boníssim, boníssim. Boníssim. Perdó, molt bé, comencem? Va, comencem. Que ja hi som tots. Vinga, comencem, que tothom s'està esperant ja. Som 134, 135, per allà va. I comencem, doncs, aquestes 25 preguntes de la 8a edició del Joc de Cardedeu Confinats Edition. I la primera pregunta anirà de Facebook. Atenció, primera pregunta del joc. Quin és el grup de Facebook cardedeuenc amb més membres? Com es diu aquest grup de Facebook? Visca Cardedeu, Cardedeu el millor poble del món, no ets de Cardedeu, sinó o Borregos Power. Quin és el grup de Facebook cardedeuenc amb més membres? 8 segons, 7 segons... I la resposta correcta, l'heu encertat la majoria, és aquest d'aquí. Aquí el teniu, no ets de Cardedeu, sinó 6.782 membres. De fet, és un grup tan gran que fins i tot té una escissió i aquí podeu veure que hi ha dos grups amb aquest nom, no ets de Cardedeu, sinó. Des de fa un temps s'han ascendit, el segon amb més de 1.600 membres. Per tant, diguem-ne que molta gent cardedeuenca a Facebook participant en aquests grups i la majoria, aquesta era fàcil, era per començar una mica amb l'escalfament, l'heu encertat. Anem a veure qui és el primer líder. Doncs és el Gerard CR. Mira, empatat a punts amb Pomer. 888. Quina xifra. Això no ens hauria passat mai, no? Crec que no. Crec que no. Això vol dir que han clicat exactament al mateix moment la resposta. Recordeu que són 1.000 punts i conforme més trigueu, menys punts aneu sumant d'aquests 1.000. Per tant, 888 han estat bastant ràpids. Vinga, anem per la segona pregunta. Anem a parlar ara d'entitats i concretament de Shuffle, amics i amigues del country. Pregunta, on fan les classes i les festes de country? Els de Shuffle. Amics i amigues del country, la Sala Sarau, el Pompeu Fabra, a la Tèxtil Rase o a Sant Corneli. Fan unes classes i fan unes festetes. On les fan? La Sala Sarau, Pompeu Fabra, a la Tèxtil Rase o a Sant Corneli? 7 segons, 6 segons. Sí. És una foto així il·lustrativa d'altres coses. Del country, molt bé. Veig que molts, quan passeu per davant de la Sala Sarau, si no heu estat a dins fent classes, els heu vist allà... Bueno, no, millor no faig... És igual, no m'atopeies, no cal. Però, efectivament, era la Sala Sarau i... Doncs mira, tenim nou líder, Misha, 1940 punts. I atenció, Urgell 2 i Curt, ja els tenim aquí. Ja hi som. Atenció, compte, perquè venen els pesos pesants del joc de Cardedeu Confinats Edition, com són l'Urgell, que ja ha guanyat dues vegades, tot i que Urgell 2, no sé si és la germana de l'Arnau, no ho sé, i Curt, que és la Marta Cordomí, que es posa en tercera posició. Bé, doncs continuem i anem veient com evoluciona això. Atenció, perquè la tercera pregunta és la de secció, diguem-ne, de deixem de mirar-nos el melic i mirem el dels nostres veïns, que per cert ara no el podem visitar gaire. Però atenció, pregunta. Una pregunta amb una, un plantejament una mica peculiar. Parlem d'una activitat dels nostres veïns. Quina activitat molt propera a Cardedeu té la mateixa periodicitat que la Bienal de Venècia? Mare de Folk, la Carbonera, Aplec de Sant Sebastià, del Llinàs o la Pedalada Prehistòrica de la Roca? Té la mateixa periodicitat que la Bienal de Venècia. Penseu-hi. 5 segons. A quin poble veí anirem a visitar amb aquesta resposta? Doncs a Cànoves, concretament a la Festa de la Carbonera, que es fa efectivament cada 2 anys, igual que la Bienal de Venècia, i els mateixos anys, per cert. Que ho vam mirar i tocava... Va ser l'any passat, no, Josep Anton? L'any sí, o sigui, vinent. Per tant, no han hagut de suspendre. No han hagut de suspendre, perfecte. Els de Cànoves ja saben el que fan. Els de Cànoves. Ells ja... No són tontos. Molt bé, anem a veure la classificació. La Curt, que es posa segona, Urgell tercer i Misha continua en aquesta primera plaça. Ah, atenció, escassos 7 punts de la Curt, que ja està, avui ha decidit que s'hi posarà des del principi. Molt bé, seguim. Pregunta ja número 4. Atenció, pregunta número 4. Mira, crec que aquesta també per molt serà fàcil. Atenció, pregunta número 4. Quina d'aquestes il·lustradores cardedeuenques va pintar la façana de la biblioteca que veiem aquí? Maria Vidal, Pilar Hors, Cinta Vidal o Sílvia Pla? Totes són dissenyadores, no?
dissenyadores, il·lustradores. Àlex! Àlex! Mira, ui, sentim una veu. Atenció, un moment, sí? Mira, és que just hem sortit a fer una volta amb el nano, perquè ara és l'horari que es pot, i estàvem passant per aquí, has dit alguna cosa a la biblioteca, i dius, ostres, dic, connectem-nos, no? O sigui, espera un moment, Joan, un moment. Digues, digues. Sí, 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 ara et veiem. Et veiem, però vull dir que tenim ganes de veure la solució de la pregunta. Era Cinta Vidal, efectivament, la resposta correcta, la majoria ho heu encertat, i justament, doncs... I aquí estàvem, fent una volta per la biblioteca i la veritat és que no hi ha ningú pels carrers, de Cardedeu. Està tothom jugant al joc. Hem vist allò dos persones, tres, i vaja, nosaltres hem vingut aquí a veure el mural just quan hem sentit biblioteca i aquí està. M'ha agradat molt la pregunta d'abans, la de la Carbonera, la Bienal de Venècia. No? De Venècia. Són dos actes que tenen aquest punt de contacte. De Cànoves a Venècia ja d'això. Però res, ara ja anirem cap a casa i a veure si enganxem la part final del joc. Joan, un moment, ja que hi ets aquí, aquesta era la sorpresa que teníem preparada. Era un dels participants habituals del programa i guanyador, conegut moltes vegades per Gordo, a vegades com Masfi, i avui estàs aquí. Que ens has donat aquesta sorpresa, que no sabia on paraves. I t'ho has fet venir bé per sortir en aquesta pregunta. Una mica. Hi ha molta gent pel carrer? Us heu trobat molta gent o no? Poca. 3-4 famílies. Aquí veiem algú que passeja en bicicleta, algun cotxe que passa, però bueno, entre el dia i que la gent vol jugar al joc de Cardedeu, ara mateix poca. Potser després algun dia a les 8 es veu més gent començant a córrer, intentant fer el runner i tot això, però ara ha sigut un moment fluixet. La gent està a casa tranquil·lament, el dia fa, i jugant sobretot. Doncs moltes gràcies, Joan, per ensenyar-nos aquest mural de la Cinta Vidal en directe aquí a la biblioteca. I bé, doncs un mural fantàstic. Si ho passeu per davant la biblioteca, fixeu-vos-hi perquè és molt, molt xulo. Moltes gràcies, Joan. Gràcies. Fins ara, ja quasi no el sentim. Però sí, aquí teníem doncs, aquest mural que dèiem i les altres tres il·lustradores cardedeuenques, doncs, que també són grans il·lustradores. Aquí doncs, veiem el treball de la Sílvia Pla, de la Maria Vidal, la Sílvia Pla que fa il·lustració infantil, igual que la Maria i la Pilar, que il·lustren contes, i la Pilar que també va fer aquest mural, un altre mural de Cardedeu, que està doncs, on s'ajunten al carrer Teresa Oller i al carrer Hospital, el mural diguem-ne de les entitats que va pintar. Des d'aquí una salutació a les nostres il·lustradores i dissenyadores gràfiques que en tenim una pila a Cardedeu i de molt de nivell. Sí, perquè recordem que ja vam fer una pregunta sobre l'Aris, que és una altra persona que pinta grans murals i podríem dir que la Cinta i ell tenen murals repartits arreu del món, només per Cardedeu. Sí. I mentrestant, Misha continua en primera posició i Urgell i Cordomí han caigut d'aquestes primeres places. Per tant, vol dir que o han errat o han encertat, però amb una mica més lents que la resta. Molt bé. Anem per la pregunta número 5. Atenció. Anem a parlar d'un projecte que es diu Interactua. A quin espai gent gran i gent jove han compartit menjador dins el projecte de convivència Interactua? Per tant, els que sigueu d'aquestes quintes, atenció. A la sala polivalent de la Tèxtil Race, als menjadors del Suí al Raspall, a la cantina del Pla Marcell o als serveis socials de Can Borràs. Si sou d'aquesta edat, heu participat en el projecte Interactua, perquè sou grans o perquè sou més joves, potser sabreu que es fa a la cantina del Pla Marcell. Sí, la majoria ho heu encertat. Molt bé, molt bé. Esteu molt al dia. Jo pensava que aquesta pregunta molta gent no la sabria. Sí, és curiós. Hi ha hagut certa facilitat i això ha fet que no hi hagi hagut grans canvis a la classificació. Anem per la pregunta número 6 i atenció perquè la pregunta número 6 no són 20 segons, sinó 30, perquè és una resposta... És una pregunta amb resposta múltiple. Recordo, pot haver-hi més d'una resposta correcta, una o més, i heu de marcar les que cregueu. Per cada una que encerteu, sumareu punts, però si alguna de les que marqueu no és correcta, no sumareu cap punt. D'acord? Per tant, recordeu, primer marcar les que creieu correctes i després apretar el botó que diu Submit, que és per enviar la resposta. Podeu marcar i desmarcar les respostes que cregueu i després apretar el botó de Submit per enviar la vostra resposta final. Atenció, pregunta número 6, molt cardedeuenca. Quins d'aquests ingredients són presents als borregos? El llard, el comí, la matafaluga o la sal? Recordo, resposta múltiple, pot haver-hi més d'una resposta correcta.
no necessàriament no són dos o tres o quatre, sinó que una o més. Marqueu les que cregueu correctes i apreteu el botó de Submit. Aquí us hem deixat una mica més de temps, us queden 5 segons. Quins són aquests ingredients del borrego? Doncs eren la matafaluga i la sal. Efectivament, eren aquestes dues les respostes correctes. I aquí tenim tots els ingredients del borrego de Cardedeu, que són la farina, el sucre, la mantega, els ous i la matafaluga. També doncs, una mica d'aigua i llevat per completar aquesta recepta. I diuen que algun altre ingredient secret. Per tant, les de les respostes que us oferíem aquí, les dues correctes eren la matafaluga i la sal. Així que els que heu marcat doncs el comí i el llard no sumareu cap punt. Molts heu marcat comí, per tant, molts no sumareu. Això vol dir que potser no tenim grans canvis? Doncs sí, sí, Déu-n'hi-do, abans ho dic. Molts canvis a la classificació. Tenim nou líder, Montlol. Montlol és el nou líder amb 7.186 punts. Àlex, molt bé, canvis, digue'm. Rec, estic convençut que ara molta gent a casa seva està dient com és que el comí no surt al borrego? Que sapigueu que també és una conversa que hem tingut entre nosaltres, cert, perquè també pensàvem que el comí era un ingredient principal, però hem buscat, rebuscat i no ho hem trobat en enlloc. No, i bàsicament aquesta recepta que us ensenyem aquí és la pàgina oficial del borrego de Cardedeu, per tant, entenem que ens hem de fiar d'aquesta recepta d'aquí. Pensaven, sí, no? Pensaven una mica. Molt bé. Continuem. Pregunta número 8. I aquesta pregunta... Perdó, pregunta número 7. Pregunta número 7. Sí, sí, no ens avancem, que ja sabeu que m'agrada córrer i no cal. Però vinga, pregunta número 7. Va, anem per feina. Quina d'aquestes urbanitzacions està dins del terme de Cardedeu? Sant Julià del Fou, l'Espongoles, Sant Josep o cap d'elles? Quina d'aquestes urbanitzacions és a dins del terme de Cardedeu? El Fou, l'Espongoles, Sant Josep o cap d'elles? 8 segons. Ah, aquesta no us ha de costar, eh? Fàcil. Bé, molt fàcil era aquesta, eh? Cap d'elles. Cardedeu no té urbanitzacions. Això vol dir que si passeu pel Fou aquests dies a passejar, o per les Pongoles, o per Sant Josep, esteu trencant les normes. Això li va passar a un amic meu que conec, que se'n va anar en bici es pot anar per tot el terme municipal i quan havia fet tota la ruta va descobrir que havia passat sense voler per Llinars, per Sant Antoni, perquè va anar al Fou sense pensar que allò no és Cardedeu, i pels camins de Sant Hilari, que com et despistis n'agafes un que és Marata ja. Per tant, compte. Vinga, hi ha canvis? Sí, tenim un altre nou líder, la Paula. 8.465 punts. I mira, ja que parlem de passejar i del confinament i les normes i passar del municipi, no passar del municipi, com us deia, si sortiu a passejar, no us heu d'allunyar més d'un quilòmetre a la rodona de casa vostra. Però, si sortiu a fer esport, a córrer o anar en bicicleta, podeu circular per tot el terme municipal de Cardedeu. Per tant, sense sortir, com dèiem, eh? Doncs la pregunta és la següent. Si ara decidíssim posar-nos a córrer per tot Cardedeu, seguint el perímetre, quants quilòmetres podríem fer corrent si seguíssim aquest perímetre de Cardedeu? Pregunta del públic, ens l'ha enviat el David Auladell. Sí. Quants quilòmetres podem fer seguint el perímetre de Cardedeu? 6,5, 10,5, 15,5 o 21,5? M'encanta aquesta pregunta. La pregunta del públic d'avui ens la va enviar el David Auladell, que recordeu, els que jugueu molt, que és de Llinars. Però va buscar aquesta dada i la resposta correcta és 21,5. Molts heu optat per la cosa de no anar als extrems i votar el 15,5. Doncs són 21,5 quilòmetres el que fa el perímetre de Cardedeu. Per tant, si correu seguint aquest perímetre, feu una mitja marató. Sí, sí, tal qual. Doncs mira, una altra vegada tenim... Bé, nou líder no, perquè... Ah, no! No, mira, tenim Montlol a baix i Lol Mont amunt. No sabem si és el mateix usuari jugant doble o algú de la família, un germà, germana, fill, el que sigui, perquè són nicks molt semblants. I, per tant, Lol Mont, que es col·loca en aquesta primera plaça. Doncs... Recordeu una altra cosa, és important, perquè ara els que estigueu en ratxa és possible que us la trenqui. Quan contesteu consecutivament bé diverses preguntes, sumeu punts extra, cada vegada fins a 500. És a dir, si feu dues respostes seguides bones, sumeu 100 punts extra, si en feu 3, 200 i així successivament fins als 500. Els que porteu una ratxa d'uns quants,
i esteu sumant molts punts extra, potser ara us la trenqui amb la pregunta número 9. Quin macroinvertebrat molt exigent amb la qualitat de l'aigua s'ha trobat a la riera de Vallfornès? La sangonera vermella, la perla, la cua de rata o el cap gros de ribera? Ja sabeu que ens agrada també fer alguna pregunta d'entorn natural. I aquesta és, com diem nosaltres, una trencarratxes, perquè en principi és una mica difícil. Però... M'agrada molt l'expressió molt exigent. Sí, molt exigent amb la qualitat de l'aigua, es veu, eh? Es veu que la perla és molt exigent amb la qualitat de l'aigua i només 27 persones sabien això o ho han encertat així una mica d'aquella manera. La perla. Aprofitar per saludar a l'amic Claudi, sí, seguidor del joc, que fa setmanes ens va dir aquesta pregunta i l'hem aprofitat en avui. Gràcies, Claudi. I mira, Misha, sí que he dit que era una trencarratxes, doncs a Misha no se li ha trencat la ratxa perquè em porten 9 seguides. 9 respostes correctes seguides i per això ara és líder amb 1.200 punts de distància, de diferència del segon. Molt bé, atenció perquè ara canviem de terç. Ens anem a la pregunta número 10. Ens posem una mica casts i purs i eclesiàstics. Anem a parlar de religió i de la parròquia de Cardedeu. Atenció, pregunta número 10 del joc de Cardedeu d'avui. A quina diòcesi pertany la parròquia de Cardedeu? A la diòcesi de Barcelona, a la de Vic, a la de Terrassa o a la de Sant Celoni? Les respostes són ràpides, eh? Mira. Sí. Sembla que tothom va molt a missa i ho té molt clar. Tots aquests missaires d'avui és diumenge, tots heu anat a missa i segurament el mossèn ha dit alguna cosa de l'arcabisbe de Terrassa o alguna cosa així. Perquè sí, la diòcesi de Terrassa és a la que pertany la parròquia de Cardedeu. Bé, la majoria aneu a missa, molt bé. Així estareu perdonats els vostres pecats. Mira, no hi ha canvis, la classificació. Sorprenentment, la gent ha votat més Sant Celoni, bueno, ha clicat més Sant Celoni que no pas Vic. Sant Celoni no té cap... No, bisbat i tal. Era com una quarta opció així, una mica a lo loco. Sí, ens agrada la gent que va a l'hospital diu, doncs si vaig a l'hospital a Sant Celoni, doncs també puc anar a missa. Home, sí, pots anar a missa, però no hi ha arcabisbe, diguéssim, a Sant Celoni. O perquè el nom del poble és un sant, també podia ser, sí, també. Sí. Molt bé, anem per la pregunta número 11. I atenció, perquè aquesta és una pregunta de resposta múltiple, també. Per tant, ja sabeu, una o més respostes correctes. Però, si cliqueu alguna que no és, no sumeu cap punt. Així que anem ja a passar aquesta pregunta número 11. I ens anem a prop de l'estació de Cardedeu. Hi ha el que ara serà una residència que tots coneixem com l'Hotel Churín. Però amb quins altres noms s'ha conegut l'Hotel Churín durant el seu segle d'existència? Fins que va tancar el 2018. Can Maitanquis, Posada Avenida, Font de Cosmos o Can Roman. 100 anys d'història, l'Hotel Churín, fins al 2018 que va tancar. I en aquests 100 anys, amb quins altres noms se l'ha conegut? Can Maitanquis, Posada Avenida, Font de Cosmos, Can Roman. Marqueu les vostres respostes i cliqueu el botó de Submit per enviar la resposta definitiva. Doncs atenció, perquè tots heu sumat punts, perquè les quatre respostes eren correctes. Així que tothom ha sumat punts. Qui més respostes ha clicat, més punts ha sumat. La majoria recordàveu el Font de Cosmos, aquest és més conegut. Però també se l'havia anomenat Tanquis, Posada Avenida i Can Roman. Tots aquests noms se li han posat a l'Hotel Churín, déu-n'hi-do, eh? Haig de reconèixer, Àlex, que només recordava de Font de Cosmos, però de les altres sí, a mi m'hagués passat el mateix, eh? Si m'haguessin preguntat, hagués dit Font de Cosmos, perquè, a més, us sortia a vegades en alguns llocs antiga Font de Cosmos. Sí, això és. I haig de dir que el nom de Can Maitanquis és excel·lent, eh? Sí, perquè, ara, disculpeu que no tinc tota la història d'això, però, efectivament, doncs, obria moltíssimes hores al dia, o totes, i per això se li deia Can Maitanquis, perquè sempre estava obert. I també hem de dir amb això que teníem previst que tornés a sortir en Joan des de davant de l'Hotel Churín, però s'ha penjat la comunicació amb ell i no podem connectar-nos. Una llàstima, perquè ell sí que tenia moltes més dades sobre això, sobre la mica la història de Can Churín. I jo també li volia preguntar,
que per què moltes vegades sortia amb el nom de Gordo. I tenia una història d'això, però bueno, ja ens ho explicarà ell. A veure si tenim temps de tornar a connectar-nos amb ell. Molt bé, doncs mirem aquí a la classificació, que no hi ha canvis importants. Segueix Misha en primera posició amb 12.000, gairebé 13.000 punts. Sí, molt bé. Alguns deia, el Mateu m'ha dit que algú ha escrit a Twitch que per alguns metres una molt petita part de la urbanització del Fou és de Cardedeu. Caram. Sí, però dependrem de coses. Molt bé. Continuem amb la pregunta número 12 i anem a parlar d'un dels nostres patrocinadors que ens regala aquest premi, aquest àpat per dues persones, per qui quedi segon avui. Aquest àpat per dues persones al Tarambana, o menjar del Tarambana, no al Tarambana, perquè l'heu d'anar a recollir o us el poden portar a domicili. I parlem del Tarambana amb la pregunta número 12, que diu així: a quin any es va traslladar el Tarambana al carrer Bellsolà? El 2011, el 2013, el 2014 o el 2015? A quin any es va traslladar el Tarambana al carrer Bellsolà? Aquí veiem una foto de l'actual ubicació, però abans ja sabeu que estaven al costat del teatre, davant de la sala de Sarau, el que era el 116, que ara ja no hi ha 116 tampoc. Doncs a quin any van fer el trasllat? Doncs la majoria l'heu encertat, ha estat bastant repartit, però sí, era el 2013, l'any que va canviar-se d'ubicació al Tarambana. Doncs mira, tenim aquí un canvi. A la tercera posició s'hi ha posat en Claudi amb 11.300 punts. Molt bé. Claudi és una de les persones que sí que recordem que havia estat a podis d'altres ocasions. Diria que Misha també em sona a mi el nom de que en altres ocasions havia estat al podi, però sí que realment l'Olmo, Tontaina i Paula, no... Avui tenim gent nova. Està bé. Està bé, vol dir que tots ja aneu practicant i aneu millorant les vostres puntuacions. I que cada dia, doncs, algú ens diu, era molt difícil, era molt fàcil. Bé, segurament, doncs, per un és més fàcil una cosa i per l'altre més difícil. Molt bé, la pregunta número 13, que anem a fer a continuació, és una pregunta oberta. Recordeu, heu d'escriure la resposta amb el vostre teclat, amb el teclat del vostre dispositiu mòbil, i després enviar amb la... Ara no sé si me'n recordo si surt submit o la lletra K. Escriviu la vostra resposta i envieu-ho. I atenció, que és la del nom de pila. Deixeu-me que faci un parèntesi. Nom de pila. Anem a parlar del nom de pila. Perquè cada vegada que fem aquesta pregunta veiem cognoms a punta pala. Un cognom no és un nom de pila. El nom de pila, se li diu així, és una, diguem-ne, reminiscència religiosa, perquè era el nom que et posaven quan et batejaven, a la pila baptismal, d'aquí això del nom de pila. Per tant, el nom de pila dels presentadors d'aquest concurs és Josep Anton i Àlex. Per tant, no Ferre, no Serrano. D'acord? Nom de pila. Més clar. Plaiat, Àlex, perquè... Et puc aplaudir. És que clar, el Josep Anton sempre em diu, és que hi ha molta gent que escriu cognoms, hauries d'insistir que... Però jo insisteixo, cap problema. Vinga, atenció, perquè veureu una foto i haureu de dir qui és el personatge, nom de pila. Vinga, va, teniu 30 segons per descobrir qui és aquest personatge i escriu el nom de pila, que té 5 lletres. 5 lletres. I què el nom d'aquest personatge? I el submit o la K? Ara no sabem com és. Crec que surt la K. És que en algunes preguntes surt la K, en altres surt un submit. Vinga, ja s'està veient molt la cara d'aquest personatge, per tant, sí. Ja el podeu reconèixer, tot i que alguns potser no el reconeixereu, però sembla que bastants l'esteu reconeixent. Personatge públic durant una època aquí a Cardedeu, perquè va ser regidor de l'Ajuntament. Molt segurament l'haureu reconegut. Ja s'ha acabat el temps. Anem a veure les respostes que han aparegut. Molts noms de pila, idea. I el correcte que era Hosan Pak, un regidor de l'Ajuntament de Cardedeu i també professor de l'Institut. Salutacions, Hosan, si ens estàs mirant, si estàs veient. I si està participant, igual, doncs ha sumat molts punts, perquè s'ha reconegut en aquesta foto. No hi ha molts canvis a la classificació. Misha, Lolmon i Claudi segueixen en el podi d'avui. I Àlex, sí. Perdó. Ha anat molt bé la teva explicació perquè no he vist cap cognom. Anem millorant. Tots anem aprenent. Això està bé. Vinga, és maco. Vinga, pregunta número 14. Saltem ja a la secció d'esports, que sempre dic, perquè ho van dir un dia que els Urgell, que no els agradava massa, sí, però sempre hem de fer parlar una mica d'esports. Però bé, aquests són uns esports light en aquesta primera pregunta del bloc.
Pregunta número 14. Anem a parlar de futbol. Quin conegut conserge va escriure el llibre dels 75 anys del Futbol Club Cardedeu? Francesc Cot, Alfonso Serrano, Ramon Hurtado o Joan Genís? Aquí tenim uns mítics conserges. I un d'ells va escriure el llibre dels 75 anys del Futbol Club Cardedeu, que està afirmat en aquesta franja vermella que és borrat, és on hi ha el nom de l'autor, que no és altre que Francesc Cot. La majoria, lleugera majoria, l'heu encertat. Molt bé. Canvi? Sí, no? Doncs mira, el Jordi, que puja a la tercera plaça, es posa per davant del Claudi, que és quart, i el general Prim, un nom molt així com molt històric, en cinquena posició. Al Museu de Cardedeu hi ha la bonica espingarda. Efectivament, del general Prim. Vinga, continuem amb els esports. Un dels esports en què Cardedeu... Bueno, l'esport en què Cardedeu és millor de tot el món és justament el horseball, perquè el centre d'equitació esportiva de Cardedeu és com el top of the tops d'aquest esport del bàsquet a cavall, del horseball. Però atenció, qui és el Messi del horseball? Qui és el Messi de Cardedeu? Qui està considerat el millor jugador de horseball del món? Miquel Julià, Gil Carbonès, Marià Clavell o Roger Garcia? Us dono una pista. És el de la dreta de la foto. Els que el conegueu, no us costarà gaire. I els que sigueu aficionats del horseball, tampoc. És com el Messi del horseball. Doncs sí, molt bé, molt bé. La majoria esteu al cas, m'agrada. Miquel Julià, efectivament, és un dels... bé, el considerat en diverses ocasions millor jugador del món. I, de fet, doncs aquí podem veure una foto que us hem preparat, seva, amb un dels, recollint un dels trofejos, i aquí el veiem en acció. Ha estat nominat juntament, els anomenen no com a ell com a jugador, sinó el millor binomi, perquè és Miquel Julià més Beade, que és el seu cavall. El premi va per tots dos, pel cavall i pel jugador. I aquest binomi és el que ha estat nominat millor del món en múltiples ocasions. A veure com ha quedat la classificació després d'això. Doncs, Misha continua aquí donant-ho tot. Jordi ja segon i el general Prim s'ha posat tercer. Per tant, bé, anem a veure, doncs. Continuem amb la pregunta número 16, que també és d'esports. Atenció. A què es jugava abans on ara hi ha la guingueta? Ara veurem aquesta foto de la guingueta del Pompeu Fabra. Què es jugava aquí? A futbol sala, a tenis taula, a vol o a petanca? Segur jo me'n recordo molts... perfectament. Sí, jo crec que aquesta és fàcil, eh? Aquesta és de les fàcils, podríem dir, no? Jo crec sí. Avui tenim bastantes d'esports. Encara en posarem una més, després d'aquesta. Vinga, la petanca, facilíssim, eh? Aquest és molt fàcil. Una petanca que ja no està allà, sinó que està al camp de futbol. Hi ha alguna altra pista a Bellavista. Per tant, els aficionats a la petanca heu d'anar al camp de futbol o a Bellavista a jugar en aquest esport que abans es jugava la vinqueta. És un esport curiós, perquè sempre hi ha la pista de petanca i una barbacoa al costat. Sí, perquè bueno, sempre s'ha de reposar forces. És un esport... Pensa que és més important, en fi. És un esport molt, molt exigent i s'ha d'estar constantment... Pesen molt les boles de petanca, poca broma. Vinga, anem per l'última pregunta del bloc d'esports, perquè això és un homenatge a la cursa infantil de Sant Isidre que s'havia de celebrar avui, justament, i que, evidentment, està suspesa pel confinament, no per la pluja, que també podria haver passat, donat el dia que ha fet. Però la pregunta que us fem avui sobre la cursa infantil de Sant Isidre és la següent. Ah, perdó, la classificació, que me n'havia oblidat, eh? Misha, general Prim, ja és segon, i Usman, tercer, que està en ratxa. S'està apretant molt aquesta classificació, per cert. Només 500 punts entre el primer i el quart. Per tant, la següent pregunta pot ocasionar un canvi de líder. La pregunta de la cursa infantil de Sant Isidre és la següent. A la cursa infantil de Sant Isidre hi ha diferents categories, segons les edats, i els més petits corren menys que els més grans, diguéssim, en distància. Per tant, de les diferents categories, la pregunta és la següent. Quina és la distància més llarga de la cursa infantil de Sant Isidre? De les diferents categories, en quina es corre més? Quina és la distància més llarga? 1.000 metres, 1.500 metres, 2.000 metres o 3.000 metres? Quina és la cursa més llarga, la cursa infantil més llarga? 1.000 metres, 1.500, 2.000 o 3.000? Si alguns teniu nens, potser ho sabeu.
Doncs no. No. La majoria, heu errat, l'última cursa de Sant Isidre Infantil tenia 1.000 metres com a distància més llarga, segons la seva, segons les normes que vam consultar de l'última cursa. Per tant, només 12 persones han encertat. Això vol dir que potser no hi ha hagut gaires canvis a la classificació. Perquè... Fa pinta de que no. Sembla que no. Els de dalt, mira, sí, en Misha sí que ha encertat. Per tant, agafa una mica de distància respecte al segon classificat. Es consolida. Sí, Àlex, aquesta foto que hem vist tenia història? Em sembla que era una foto del nas. Sí, era una foto del nas. El que passa que volíem comentar-ho amb el Xavier Navarro, que sempre ens acompanya, però avui no pot acompanyar-nos, sinó una foto que va fer el nas en una notícia de la cursa de Sant Isidre del 2018, que titulava "Accidentada cursa de Sant Isidre". Perquè molts recordareu doncs, la història en què es va escapar una moto, de la policia, se li va donar gas sense voler i va, bé, va mig atropellar a un membre de Protecció Civil i tal. No hi va haver majors incidents, diguem-ne, però va ser bastant aparatós el petit accident que hi va haver amb aquesta moto de la policia local, que va espantar una mica a molts assistents. No hi va haver ferits de gravetat i es va poder desenvolupar la cursa sense problemes. Però sí, aquesta foto era d'aquell dia. Anecdòtica foto. Haig de dir que si esteu molt protegits, no ho sabreu, però ara està caient un petit xàfec que jo sento perfectament per la finestra. Un patac d'aigua, com diuen els homes del temps. Doncs vinga, anem per la pregunta número 18, i és la... Ja arriba la foto de mirar cap amunt. Anem a mirar cap amunt. Un clàssic d'aquest concurs. Atenció, pregunta número 18. A quin carrer som? Si mirem amunt i veiem això que anirà apareixent. Al carrer del Molí, al carrer del Pedró, al carrer Teresa Ulleu, al carrer Hospital. 23 segons encara. Aquesta, us donem una mica més de temps. Mentre es va formant aquesta foto, amb aquesta portalada, aquest número 5. M'encanten aquest tipus de preguntes. Carrer nervis, adrenalina a tope. Del Pedró, Teresa Ulleu, Hospital. Tots estan bastant a prop, bastant pel centre. Però en quin d'ells hi ha aquesta casa, que ara ja veiem clarament que és una casa? El número 5. Doncs això però és el vine, número 5 vine. Del carrer del Pedró. No és el carrer Hospital, és molt a prop del carrer Hospital, però ja és carrer del Pedró. És, diguem-ne, doncs, des del centre, passem primer pel carrer Teresa Oller, després pel carrer Hospital, i quan creuem el carrer Montseny ja estem entrant al carrer del Pedró, que arriba fins a l'avinguda Àngel Guimerà. Per tant, doncs, aquí teníem la resposta correcta, que la majoria sí que heu encertat, i l'Usman es posa segon a 400 punts de Misha, que aquesta no l'ha encertat. Per tant, encara poden passar moltes coses. Vinga, anem per la pregunta número 19. Atenció. Entitats, a quina activitat es dediquen els ratllons? A quina activitat es dediquen? A la petanca, que comentàvem abans? A caminar? A recollir animals perduts o a netejar camins? Què fan els ratllons de Cardedeu? Ostres, sí que plou, sí. Sento la pluja aquí i pica amb força. Ara la sento. Xàfec, xàfec, eh? I teníem el Joan pel carrer. Mira, espero que estigui refugiat. Resposta, espero que sí. Resposta correcta, a caminar. Els ratllons es dediquen a caminar, són com la secció, diguem-ne, infantil dels senglars, que es dediquen a córrer, doncs els ratllons es dediquen a caminar. I la majoria ho heu encertat. Per tant, anem a veure si hi ha hagut algun canvi. Doncs sí, tenim nou líder. Misha ha fallat dues respostes consecutives i Usman ho ha aprofitat per posar-se líder a 200 punts de distància de l'Ignasi, que en porta 4 consecutives. Per tant, està sumant punts extra amb 4 consecutives, doncs estarà sumant 300 o 400 punts extra, no? 300 punts extra està sumant ara mateix. Si encerta la següent, en sumarà 400 extras. Vinga, atenció, anem ja per la pregunta número 20. Ens estem acostant al final. Per cert, jo no tenia res a dir. No, eh? No encara. Molt bé. És que tinc, ja sabeu, aquestes informacions extra que m'agrada donar-vos, però ara no en tenia cap. Però la pregunta número 20, atenció, és una altra pregunta múltiple. Per tant, una o més respostes correctes, fins a 4.000, si fossin 4, serien fins a 4.000 punts en joc. Per tant, aquí poden passar moltes coses. Pregunta número 20. Resposta de multiselecció. Amb què relacionem a Toni Giné? Aquí el veiem amb una foto. Regidor d'Urbanisme, regidor de Cultura, director d'Institut, professor de Ciències. Amb què el relacionem?
Recorda, de, heu de marcar les que vulgueu i després el Summit o la K. Així mateix. Us queden 12 segons, 10 segons. Amb aquestes múltiples sempre us deixem una mica més de temps perquè us ho pugueu pensar una mica més. Intenteu no cometre cap error perquè llavors no sumaríeu cap punt. Així que els que hagueu dit regidor de cultura no heu sumat cap punt. La resta, tots heu sumat. I la majoria heu recordat que era director d'institut i professor de ciències. Va ser director de l'Institut Pla Marcell, professor de ciències des de sempre, diguem-ne, i també va ser regidor de l'Ajuntament, concretament de l'àrea d'urbanisme. Saludem també al Toni. Salutacions sí, també a Toni Giner. Per cert, Toni Giner, soci de Telecardedeu. Ja sou socis de Telecardedeu, rtbc.cat. Fes-te'n soci, des de 18 euros al trimestre. Molt baratet. Ignasi, nou líder. Usman segon, Claudi tercer. I, ostres, Misha anava molt fort i s'ha desinflat, eh? S'ha desinflat. La múltiple no li ha anat bé, eh? La múltiple no li ha anat bé. Bueno, ara tenim una resposta senzilla. Senzilla, que només hi ha una resposta correcta. A la número 21 i ens anem acostant al final. Pregunta número 21. Atenció, quin regidor es va seure davant la porta de l'Ajuntament, a l'entrada de l'Ajuntament, com a protesta perquè el govern no li feia cas? Alfredo Prenyanosa, Jaime Gelada, Jordi Abad o Carles Roca? Es va seure concretament a l'entrada de l'Ajuntament amb una cadira protestant perquè no li estaven fent cas al govern. Qui era? Tenim foto d'això, eh? Tenim foto, ara l'ensenyarem de seguida. De seguida, de seguida. Doncs aquí el tenim. El regidor de Gent pel Canvi, Jordi Abad, que es queixava que el govern no li donava resposta a les preguntes que entrava pel registre i va fer aquesta mena de sentada simbòlica a l'Ajuntament a l'espera doncs, que li fessin més cas. Doncs mira, ja Jaime Gelada, que era un personatge molt polèmic, no va fer aquesta acció, va ser Jordi Abad. La majoria, molt lleugerament, ho heu encertat. I anem a veure si hi ha hagut algun canvi a la classificació. Doncs mira, Mini Gingy va guanyar ja un dia, si no recordo malament. Per tant, tenim un excampió del joc de Cardedeu Confinats Edition i l'Ignasi, que està ja amb 19.000 punts. Paninxo, General Prim i Usman acaben sent els que omplen aquestes 5 primeres places. Atenció, només ens queden 4 preguntes. 4 preguntetes. Ai, que ho dic bé? Sí. 4 preguntes. I dues d'elles amb puntuació especial. Per tant, encara poden passar coses. Vinga, pregunta número 22. Atenció. A quin carrer es va construir el primer aparcament públic subterrani? El carrer Pau Gesa, el carrer Pere Mercader, el carrer a la Diagonal Esteller o el carrer Doctor Klein? Ja sabeu que és un carrer que ens agrada molt. Públic. Aparcament públic subterrani. Aquí veiem aquesta foto. Sí, el carrer Pere Mercader. Era fàcil aquesta, era encertat la majoria. Això vol dir que segurament no hi haurà hagut grans canvis. No, tots els de dalt han encertat. I ens n'haurem d'anar a la pregunta número 23, que aquí la cosa ja és on... Aquí anem per nota, senyors. Avui, bé, us hem posat ni molt fàcil ni molt difícil, però ara ve una pregunta que ja... És la de mirar des de dalt. Ja sabeu que aquesta m'agrada força i avui és una mica diferent. Avui mirarem des de dalt, però no posarem cap fletxa. Per tant, us haureu de fixar molt en el que veieu. Si et sembla, perquè la gent encara es prepari més per això, com que hem vist que en Joan ha tornat del carrer, podem fer que parli i ens expliqui la seva experiència com ha anat aquest ruixat, Joan. Aquí sí, sí, ja... Ja he tornat, ja he arribat. Bueno, ha estat un petit fracàs. M'ha estat a la biblioteca i havíem d'estar al Xurín, havíem d'estar... Altres carrers... llocs, no diguis? Ah, no, el carrer Padró, que ha sortit, no? Ha sortit ja la pregunta del carrer sí. Padró. I res, ha començat a caure un xàfec i llavors sí que ja no hi havia ningú. És a dir, si ja hi havia poca gent pel carrer, ara encara n'hi havia menys i això sí que ha fet confinament total i nosaltres també. En Cedric i jo també hem tornat. Ens hem perdut les intervencions. Jo volia comentar, quan heu fet aquella dels conserges, no? Del Francesc Cot, que nosaltres, no sé si ho heu dit, nosaltres, els meus equips de bàsquet i d'handbol, li dèiem el bon home, perquè eren conserges del pavelló, que per no ratllar el parquet, et miraven les sabates, no? Si les sabates estaven netes sí. o no. I
i si tenies pedres no et deixen entrar. I ell era bon home i feia una mica la vista grossa a vegades, no? Llavors sí. Intentàvem anar al bon home, al senyor bon home, perquè poguessis entrar, perquè si portaves les sabates curtes no podies entrar. En canvi, el Serrano era més disciplinat. El Serrano era més estricte, sí. I t'esperava allà amb un clau, sempre tenia un clau, mirava i t'ajudava, te la traia ell. No, però sí, però si estava molt brut, s'enfadava molt, eh? S'enfadava. No, havies d'anar amb les bambes ben netes. Sí, sí, sí. Molt bé. Molt bé. Però, ja hem tornat, ja l'experiència dels confinats al carrer. No. Esperem que diumenge que ve vagi millor. Doncs res, heu tornat just, jo crec que és dels dies que estan més emocionant el joc. Sí, no, sí, Àlex, perquè... En quant a puntuació i les dues preguntes que queden, estàs sí, estem entre el primer i el segon, 800 punts de diferència, amb el tercer 700, per tant, encara poden passar coses, perquè ara ve, com deia, resposta una pregunta complicada. Teniu 60 segons per contestar-la i és una resposta oberta. Per tant, recordeu, heu d'escriure la resposta en el vostre mòbil. I atenció, ja us avanço que en aquest cas no haureu d'escriure cap lletra. No lletres. Només un número, un dígit. La resposta l'haureu d'escriure. Serà un número de l'1 al 9. Però l'haureu d'escriure i pitjar la K o el submit, d'acord? Per tant, atenció, perquè en aquesta foto que veureu, que a més val doble puntuació, m'haureu de dir quants bars i restaurants hi ha. Heu d'escriure, recordeu, un número d'una xifra. Teniu 60 segons. Fixeu-vos bé en la foto, ubiqueu-vos i comenceu a buscar bars i restaurants en aquesta imatge. Quants n'hi ha? No és fàcil, aquesta, eh? No és gens fàcil. Potser podries donar alguna pista que està relacionada amb alguna de les preguntes que hem fet. Sí. Aquí podem veure un dels carrers que ha sortit. Abans hem parlat d'un carrer, que hem vist una foto d'un carrer amb una portalada. Doncs aquest carrer surt en aquesta foto. El carrer del Pedró surt en aquesta foto. Vinga, una pista. Ara comenceu a comptar bars i restaurants. Només un número, recordeu. Número 1, número 2, número 3 i així fins al 9, però només un. I enviar. Molts us està costant, però bé, alguns us l'esteu jugant, suposo. Doncs un, 5, 10... No, 10 no, que són dues xifres. 9, 7... Doncs anem a veure, segurament heu fet tot el repàs des de l'1 fins al 9, ara veurem totes les respostes que han arribat i, efectivament, 30 no, 21 no, 5 són lletres que no havíeu de posar, val? Per tant, la resposta correcta era 4. 4. 4 era la resposta correcta i ara veurem aquí la resolució en aquesta pregunta que us fèiem dels bars i restaurants. Aquí els tenim en aquesta foto, veiem el número 1, és la taverna, el que havia estat l'11, el Macal, etcètera, etcètera, que ara es diu La Taverna, és una mena de bar així com irlandès. El número 2 tenim el Champanillo, tots dos al carrer Hospital. Després vèiem el carrer Pedró, allà no hi ha cap, evidentment, cap bar ni restaurant, però a la part dreta de la imatge sí que vèiem la cantonada d'Àngel Guimarà amb l'avinguda Rei en Jaume. Allà hi ha el Pizza House i el carrer Llinàs, més a la dreta, a la punta, tenim Los Simpsons. Aquest bar del carrer Llinàs. Per tant, 4 era la resposta correcta. Molt bé els que heu encertat. No sé si ho heu fet així una mica a sort o realment havíeu identificat aquests 4 restaurants en aquesta zona. Era difícil, us ho havia dit, Bé, doncs anem a veure com ha anat la classificació després d'això, perquè només 19 persones han encertat. I, doncs mira, Misha! Atenció, Misha, que torna a aparèixer perquè ha encertat aquesta resposta que puntuava doble i, per tant, doncs, torna a la càrrega i l'Usman també es posa tercer. Els havíem pràcticament perdut de vista, però tornen a estar aquí. Ignasi, que continua amb 1.700 punts de diferència, per tant, una renda més o menys còmoda, però, recordeu, encara queden dues preguntes. Per la propera pregunta us posarem un vídeo, d'acord? Haureu de veure un vídeo i us farem una pregunta després sobre el vídeo. Tranquils, no us estresseu. És un vídeo de Televisió Cardedeu, ja sabeu que ens fem un auto-homenatge en la penúltima pregunta, on veurem una de les mil intervencions de Pepe Rubianes venint a Cardedeu a l'any 1983. Anem a veure-ho ara mateix. Sobretot a sentir-ho. Sí, Rubianes, si saps... Aquí veiem com arribava a Cardedeu, atenció, vestit d'aquesta manera, amb unes maraques i una maleta, i la reportera que li feia la pregunta a rigor. Sí, sisplau, vostè on ve? De Cuba. Ja va, sí, Cuba.
De Cuba. ¿Quién te ha pagado el viaje? Jordi Puyol o Fidel Castro. ¡Habla rápido! ¡Un son que te doy, que te doy, que te doy, que te digas! ¡Venga! ¡Contesta que tengo que interrogar a dos más! A uno de Mata de Pera y otro de Mataró. ¡Oiga! ¡Uy! ¡Que le di, que le di! ¡Uy! ¡Cómo duele, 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 duele! Este documento escrito en polaco. ¡Vamos! ¡Descíframe lo que pone aquí! ¡Rápido! ¡No puedo perder el tiempo contigo! ¿Qué pone aquí? ¡Habla, miserables! Señor comisario Borrego, yo soy Canet, de l'avi que van a Cuba a bordo del Catalá, al millor barco de guerra de la flota d'ultramar. I he vingut recomanat per el meu avi i aquest paper. I aquest paper. I aquest paper. I aquest paper. Què és aquest paper? Què era el paper que portava Pepe Rubianes venint de Cuba? Una autorització per trepitjar Cardedeu, una sol·licitud d'asil a Cardedeu, una recomanació per fer-se soci de la tele o una recepta per fer borregos? Llegueu les vostres respostes. Que gran, en Rubianes, que gran. Molt gran, molt gran. I s'acaba el temps i anem a comprovar quina era la resposta correcta. És la sol·licitud per fer-me soci de la televisió de Cardedeu. Aquesta era la resposta correcta, efectivament, la sol·licitud per fer-se soci de la tele. Només 17 persones l'heu encertat. No era una sol·licitud d'asil, tot i que és de Cuba. Era una recomanació per fer-se soci de Tele Cardedeu. Recordeu, 18 euros al trimestre. Necessitem arribar als 300 socis per garantir la continuïtat de la tele durant molts i molts anys, que esperem que sigui així. Per tant, ens heu d'ajudar. Entreu a www.rtbc.cat i allà podeu omplir totes les dades per fer-vos socis. 6 euros al mes. Què és això? No res. Res. Penseu que l'Àlex sempre fa una pregunta relacionada amb Tele Cardedeu. Ja. Només per això ja val la pena, perquè ja només sent soci de la tele ja saps més coses de la tele. I ja tindries una pregunta que ja més fàcilment l'encertaries. Va, classificació. Classificació, atenció. No hi ha hagut canvis, però Misha, atenció, Misha l'ha encertat i, per tant, ha recuperat punts i està a només 400 punts del liderat que encara aguanta l'Ignasi. Per tant, anem a veure què passarà en aquesta última pregunta, que recordeu, és la del puzzle, la del trencaclosques, la d'ordenar. Avui no ordenareu cronològicament res. Avui relacionareu unes fotos amb uns noms de persona. Atenció, la pregunta 25 i última del joc de Cardedeu Confinats Edition. Recordeu que heu d'ordenar i aquí sí, apretar la K al final. Teniu 60 segons per... Atenció, i recordeu que és puntuació doble, també. Teniu 60 segons per relacionar les farmàcies amb els seus titulars. Aquí veiem 4 farmàcies, 1, 2, 3 i 4. Les heu de posar amb el mateix ordre segons el seu titular, la seva titular, Raquel Germán, Dolors Sitja, Cinta Forés o Mercè Carbonell. Per tant, les heu d'ordenar segons l'ordre que apareixen a la foto. 1, 2, 3, 4. Per tant, doncs, la persona que considereu que és la titular de la farmàcia 1, que és aquesta que veiem de la plaça Alzina, doncs la poseu en primer lloc. La número 2, que és la de Diagonal Fiveller, la poseu en segon lloc. La número 3, que és la del Poble Sec, la poseu en tercer lloc. La del 4, que és la de Mare de Déu del Pilar, la poseu en l'últim lloc. I apreteu la K. 15 segons. Us he volgut ajudar una mica perquè aquesta no és fàcil, però... És difícil. És difícil, però si aneu a la farmàcia i us hi fixeu, veureu que aquests noms els podeu veure amb bastanta facilitat. Doncs mira, déu-n'hi-do, 27%, més que de costum, heu encertat l'ordre correcte i de seguida doncs, us ho ensenyarem perquè ho veieu més clarament. Aquí ho teniu, la farmàcia de la plaça Alzina, la seva titular és Dolors Sitja, la de Diagonal Fiveller és la Cinta Forés, la del Poble Sec és la farmàcia Carbonell i l'última foto era la de la farmàcia Raquel, que té el seu nom, Raquel Germán. Són 4 de les 7 farmàcies de Cardedeu, on per cert només una, el titular és un home, que és el Bernat Auqué, que també li netejava les sabates al Serrano en el pavelló perquè jugava a bàsquet fa molts anys. Que ben lligat. Així ho lliguem tot. Molt bé, doncs aquesta era la resposta correcta. Anem a veure com ha quedat el podi final. Misha haurà guanyat, no haurà guanyat. S'haurà mantingut l'Ignasi a dalt de tot? Hauran encertat? No. Anem a veure el podi final i, per tant, qui s'emporta els 3 premis d'avui.
Per tant, en la tercera posició, en aquest podi, s'endurà el llibre Cardedeu desaparegut, Usman, és amb 20.300 punts. Misha, finalment segon, s'emporta l'àpat al Tarambana i l'Ignasi, que ha aguantat durant molta estona al capdamunt, campió d'avui del joc de Cardedeu i que, per tant, s'endurà aquest joc de taula del joc de Cardedeu. Així doncs, Ignasi G, amb aquest nom, doncs fes-te notar amb alguns de grups de WhatsApp que sapiguem qui ets i ens, et poses en contacte amb nosaltres per rebre aquest premi. I ja sabeu, recordeu que tenim una adreça de correu electrònic que és concurs@rtbc.cat per si us heu de posar en contacte amb nosaltres i també per si voleu enviar preguntes. Oh, podríem fer aquesta pregunta? Doncs l'envieu aquí i la valorarem i l'estudiem cada setmana. Posem una pregunta del públic. Bé, Déu-n'hi-do, ha estat interessant això. Avui hi ha hagut canvis, fins a l'últim moment no s'ha decidit i, de fet, han estat 400 punts de diferència, finalment, eh? Ni Misha ni Ignasi han encertat l'última pregunta. És que era realment difícil. Jo m'he imaginat que hi havia possibilitat de que el podi es mantingués igual que la penúltima pregunta i em sembla que sí, així ha estat. Àlex, dues coses tindria per comentar, si sembla bé. Una és sobre això que has comentat de que un petit tros del fou de l'organització del FOU és de Cardedeu i ens han enviat un mapa, que ara no el podem ensenyar, però ja mirarem de fer-ho la setmana vinent, però realment és que és molt... Enviem-el per WhatsApp. El tens, llavors, eh? Ah, on està? Si vas al nostre de joc de Cardedeu Edition, el tens? Ah, molt bé. És que realment són tres trossets mínims de finca. Sí, aquest és una mica complex, el tema. Mira, si diguéssim, és que una casa sencera o dues són de Cardedeu, però és que no és res. És com si haguéssim la cantonada de la finca, no? del terreny de la casa. És molt poquet. I l'altre, ja que tenim en Joan aquí... Joan, jo et volia preguntar, perquè tots teníem moltes ganes de que ens expliquessis d'on ve que et posessis Gordo com a pseudònim en els teus primers jocs del Cardedeu Confinance Edition. Gordo era un nom, diria que familiar, no era un nom ni de la casa ni de res, però bàsicament perquè venia d'una besàvia meva que era gordesa de guardar les vies, guardar, i va quedar de Cal Gordo, i es deia, i que era un joc d'història i de Cardedeu i tot això, doncs em va fer una certa gràcia doncs, posar aquest d'això. Però no va anar bé, no hi havia manera de guanyar, i fins que no em vaig posar Maffi no ho vaig guanyar, per tant, doncs vaig canviar per Maffi. Però sí, les vies del Poble Sec, quan no hi havia pas soterrat ni res, doncs ho havia guardat una besàvia meva, i era la Gordesa, i d'aquí Cal Gordo. I vaig creure que era bo. I a més... Vas explicar l'altre dia la història i no ho sabia, i jo crec que s'havia de compartir perquè estava bé. No sabia que la teva iaia o la teva família fa moltes generacions havien guardat les vies del tren. Molt guai. Bé, ja tenim en pantalla, Àlex? Sí, la foto aquesta que dèiem de la urbanització, que per cert, sobretot vull dir que m'encanta que algú enmig del joc se n'hagi anat a la web del Catastre a buscar els plànols. Em sembla fantàstic, perquè això vol dir que esteu molt, molt implicats. I aquí, doncs, veiem aquesta finca, diguem-ne, que hi ha uns metres aquí que sembla que entren dins el terme municipal de Cardedeu. Per tant, home, sí, correcte, d'acord. La pregunta era quina d'aquestes urbanitzacions està dins del terme de Cardedeu. Bueno. Jo crec que això ens ho devien colar en el seu moment quan la van fer, perquè Cardedeu, de fet, urbanísticament és un exemple. Totes les urbanitzacions aquestes dels anys 60, 70, que en el fons són totalment insostenibles, com s'ha demostrat sempre, Cardedeu no en té cap, però en té moltes a prop, no? De Sant Antoni, de Sant Pere, de Cànoves, de Llinars, de La Roca, i a tot arreu, doncs, estan aquí al voltant, doncs, com apretant-nos, però Cardedeu sí que té un nucli més compacte i amb un urbanisme, podem dir, amb orgull, més ben fet que els nostres veïns. Molt bé. Orgull de papa. Va dir un exregidor. D'urbanisme. Ara, ve molt al cas una frase que va dir una gran amiga nostra, que a mi em va impactar l'altre dia, em va agradar molt, i jo sóc de fer samarretes d'això, i és: penseu que la resta del món no és de Cardedeu. Exacte. Ja està. Amb això jo crec que podem acabar. Usman, podem confirmar que és en Teo González, que ja també va estar la setmana passada pel podi, no sé si al final va tenir premi o no, i res, que és conegudíssim perquè és el nebot de l'Òscar Collet. És per això que és famós. Ah,
Molt bé. Cosí, cosí. Misha, no sabem qui és. No sabem qui és i l'Ignasi G hi ha dubtes i tampoc, com que tenim dubtes i tampoc sabem si ho podem dir, doncs no ho diem, però que estaríem molt agraïts que si no és aquesta avui, doncs que ja no ens dona temps, que estem a punt d'acabar el programa, sí que per les properes edicions sapiguem qui són els nostres guanyadors, que bé, s'hauran de posar d'acord i en contacte amb nosaltres perquè els hi fem entrega dels premis. Sí, Ignasi és, sí, em confirmen qui és, germà de Ricard Ginjaume, crec. Molt bé, doncs aquesta és la classificació d'avui. Us poseu en contacte amb nosaltres per rebre els vostres premis i nosaltres doncs tornarem diumenge que ve, ja abans que us ho pregunteu. Sí, diumenge que ve tornarem a ser aquí. Oi que sí? Sí. Ah, val. Si no, vindré jo sol. I vindrà algú, ja, perquè... vindrà algú més. No? Sí, sí. Incorporarem una altra col·laboradora, l'Anna Fernández, que ja l'hem fitxat per la setmana que ve i ens ha dit que aquí estarà, també fent de comentarista i ajudant-nos també a la creació de les preguntes. Així que, Anna, t'esperem diumenge que ve per participar al Joc de Cardedeu aquí des de on es remenen les cireres. Doncs res més, ens acomiadem ja. Moltes gràcies a tots per seguir-nos un diumenge més i, com dèiem, doncs, ens tornem a veure diumenge que ve a les 6 de la tarda. Joc de Cardedeu Confinats Edition, 9a edició ja. Déu-n'hi-do, eh? Joan Josep Anton, moltes gràcies. Va, a tu, Àlex. Re, Teo González és el cosí de l'Òscar, no el nebot. Ah, això canvia molt les coses. Anàlisi tècnica, Josep Anton. Sí. Acaba el partit. Bueno, Joan, jo m'alegro molt que hagis estat amb nosaltres i espero que tornem a veure el diumenge, no sé si pel carrer o a casa. I res, que m'ho he passat molt bé. Gràcies. Jo també. Gràcies a tots. Fins diumenge que ve. Adéu-siau.